Plau, doncs, presentar els tres participants en aquesta taula rodona i començarem amb ordre... No, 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 amb ordre alfabètic, potser sí, dels noms propis, sí. Amb la doctora Elsa Tragant, que és professora titular de l'Universitat de Barcelona i és, fa docència en la llicenciatura de Filologia Anglesa i és coordinadora del programa de doctorat en lingüística aplicada. I és membre del grup de recerca d'adquisició de llengües i això potser explica per què hem pensat que ens podia fer una bona intervenció avui. I ella parlarà sobre la motivació vers l'anglès entre estudiants catalans de secundària i universitaris, relacions amb resultats d'aprenentatge. Per tant, motivació i resultats, quina relació hi ha? I em sembla que parlaràs de dos estudis, val més que en parlis tu, en definitiva. Un sobre el paper central que juguen les estratègies d'aprenentatge d'anglès en l'estudi de la interacció entre diversos factors motivacionals i els resultats d'aprenentatge. I el segon, que ens permet constatar com el ritme d'aprenentatge d'una llengua estrangera té relació amb la motivació. Doncs amb aquest preàmbul, doncs endavant, Elsa Tragant, gràcies. Moltes gràcies per la presentació i també per la invitació. Com bé ha dit el company Miquel Strubel, jo avui us vull parlar de la recerca que des de la Universitat de Barcelona hem realitzat en aquests darrers anys, però abans m'agradaria donar unes pinzellades sobre el grau de motivació dels nostres estudiants a Catalunya vers l'anglès. Primer de tot començaré per primària. Nosaltres hem vist doncs, que quan els nens comencen els 6 anys, en el seu primer any d'aprenentatge de l'anglès, la motivació que tenen cap a la classe d'anglès és molt alta, tan alta com en d'altres països on es comença una llengua estrangera en les edats entre 6 i 8 anys en el primer any. En aquesta gràfica podem veure com en una escala de 0 a 3, estudiants de diferents països, Anglaterra, Itàlia, Polònia, Espanya, Suècia i Croàcia, Espanya està doncs, dins de la mitjana i les diferències no són significatives. Si continuem a la secundària i agafem les dades més recents que tenim d'estudiants de quart d'ESO, també veiem que en una escala de 1 a 7 les actituds desfavorables, és a dir, aquelles que van de 1 a 3, són minoritàries, van del 10 al 15%. En resposta a ítems com el meu desig d'aprendre anglès és favorable o desfavorable, la meva actitud envers la classe d'anglès és més o menys bona, i diferents tipus de motivació, la motivació per comunicar-se i la motivació per raons més pràctiques com professionals. És a dir, que d'entrada sembla que la motivació és un factor favorable envers l'aprenentatge. Si mirem dades, no ja de Catalunya, sinó d'Espanya, i les comparem amb d'altres països, no tenim molta informació, però també veiem que el grau de motivació dels estudiants a Espanya és comparable a països com França, inclús Holanda, i és alta també. Una majoria d'estudiants tenen una motivació alta, tot i que és més baixa si la comparem amb països nòrdics, com uns 10 punts de diferència. El que potser sí que ens diferenciem més és en l'atracció per la llengua en si o la dificultat que els nostres estudiants veuen en l'aprenentatge de la llengua. En aquest cas tenim més estudiants, com la meitat, que ho troben difícil. Si passem a l'àmbit universitari, veiem també, tenim menys informació, però veiem també que les actituds són positives,
tant quan els hi demanem retrospectivament sobre el que en pensen del que van aprendre a secundària, com per exemple si els hi demanem si els agradaria anar a viure en un país de parla anglesa. Val, ara ja em centraré en el tema d'aquesta presentació, que és la relació entre la motivació i els resultats d'aprenentatge. Aquesta relació s'ha estudiat molt a diferents països i a diferents nivells educatius. Potser la publicació que recull amb més profunditat aquests estudis és aquesta que us assenyalo aquí, de Masgoret i Gardner, on fan una anàlisi que es diu meta, perquè agafen una setantena d'estudis i revisen els resultats per treure'n conclusions ja més generals. En aquest estudi van mirar diferents components de la motivació, són cinc que estan llistats aquí, i van veure que alguns, que tots es relacionaven amb els resultats d'aprenentatge, però n'hi havia alguns que tenien unes relacions més fortes. I aquí us els he llistat per ordre de més relació a menys correlació. El que és la motivació general és el que té més relació amb els resultats d'aprenentatge, i el que té una relació més feble són les orientacions, la integradora i la instrumental. Dins dels estudis que s'han fet a Catalunya i també a nivell estatal, aquesta relació també s'ha estudiat, i jo aquí us he anotat alguns estudis. En estudis de caire institucional, portats a terme des del Ministeri o des del Departament d'Educació, normalment el que fan és avaluar l'aprenentatge, i normalment sempre hi ha un qüestionari actitudinal, i per tant d'aquests estudis institucionals podem tenir bastanta informació sobre les actituds dels nostres estudiants. De totes maneres, els estudis que jo avui us presento crec que es distingeixen de lo que ara tenim, de lo que s'ha estudiat anteriorment, per dos o tres motius que us els he notat aquí. En primer lloc, normalment la relació entre motivació i resultats s'ha fet a partir de notes o proves que es passen als estudiants. Llavors, en el cas de l'anglès, on hi ha tants estudiants, un percentatge molt alt, que estan estudiant la llengua fora del context escolar, aquest factor interfereix quan estudiem la relació entre motivació i resultats, perquè potser un estudiant pot tenir un nivell d'anglès més alt, no perquè estigui més motivat, sinó perquè ha acumulat més hores d'instrucció o més experiències comunicatives fora de l'aula. Llavors, el que hem fet és un estudi, l'ha fet un alumne en el nostre programa de màster, on ha analitzat aquesta relació, però a partir del ritme d'aprenentatge de l'estudiant i no de les notes. Ara us ho explicaré en detall. El segon estudi que us explicaré es distingeix d'altres estudis en què no hem analitzat els ítems individualment, com en les altres diapositives us he mostrat, sinó que hem agrupat els ítems en factors, i llavors hem mirat la relació d'aquests factors que aglutinen grups d'ítems amb la motivació. I per últim, en aquests moments estem realitzant un estudi que no us en parlaré avui, però perquè ho sapigueu, doncs estem analitzant estudiants de primària. Els vam començar a analitzar quan van començar a estudiar l'anglès a primer de primària, i els estem fent el seguiment, ara estem a tercer, i els hi farem fins a sisè. I la idea és de veure com l'actitud i la motivació va evolucionant al llarg de la primària. Normalment els estudis que tenim avui en dia són estudis amb mostres transversals i no longitudinals, que és un altre aspecte d'interès. Bé, doncs ara us explico una mica aquest estudi de McKay.
En aquest estudi, la pregunta és, hi ha una relació entre la motivació i el ritme d'aprenentatge. Llavors, la professora Mackey el que va fer és va agafar una mostra gran d'estudiants de l'Escola d'Idiomes Moderns de la Universitat de Barcelona que tenien un nivell d'intermedi avançat i els hi va demanar quants anys feia que anaven acadèmies. I llavors d'aquesta mostra de 835 estudiants va seleccionar aquells que pel nombre d'anys que havien estudiat acadèmies i pel nivell que tenien va considerar que havien tingut un ritme ràpid. I per altra banda va agafar estudiants doncs, que estaven en un nivell intermedi i que en canvi havien anat a classes d'idiomes feia més de 3 anys. Llavors, amb aquestes dues submostres, ella va anar fent uns tests en els quals veiem que, efectivament, aquesta variable de ritme d'aprenentatge és significatiu en diversos aspectes. Per exemple, t'agradaria viure en un país de parla anglesa? Hi ha més estudiants que estan dins del grup de ritme ràpid que diuen que sí, que no pas els de grup de ritme lent. I el mateix passa en si trobes que aprendre l'anglès és fàcil i si tenen amics que parlen anglès, que serien ítems que ens mesurarien el grau de motivació. En quant a les orientacions, el per què volen aprendre una llengua, també trobem nivells de significatius bàsicament en orientacions més pragmàtiques o pràctiques, com són les oportunitats de feina. És a dir, els estudiants que van dir que no tenien massa interès per aprendre anglès per qüestions de feina o per viatjar, eren els estudiants hi havia més estudiants del grup de ritme lent que triaven aquesta opció. En canvi, per exemple, les opcions 5 de comunicar-se i obligacions professionals, hi havia més estudiants del grup de ritme ràpid que optaven per l'opció 5 que no pas del grup de ritme lent. És a dir, que una mica amb aquest estudi, que ja acabo aquí, hem provat doncs, que realment el ritme d'aprenentatge, l'èxit d'aprenentatge, està relacionat amb l'actitud i les orientacions. Val, ara us explicaré una mica aquest segon estudi, que és un estudi doncs, més important, en el qual hi hem participat la professora Victori, la professora Thompson i jo mateixa, 3 universitats, la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma i la Universitat d'Arizona. Aquí l'objectiu era relacionar la motivació amb les estratègies d'aprenentatge i els resultats d'aprenentatge. Ens va semblar interessant incloure les estratègies perquè d'alguna manera, com a professors, el que ens interessa no només és veure l'actitud i el resultat, sinó què porta diferents actituds, què comporten a nivell d'aprenentatge, fer coses diferents, no? Llavors, aquí hem utilitzat un model estadístic que probablement no n'heu sentit a parlar mai, que ens ha permès relacionar diversos factors i establir relacions de causa-efecte. Alguns estudis dins de l'àmbit de l'aprenentatge de llengües han utilitzat aquest model, un dels quals és un estudi sobre voluntat de comunicar-se de Yasmina. Nosaltres hem agafat el model de Gartner com a punt de partida per fer unes hipòtesis. Aquest seria el model de partida que hem agafat d'uns altres autors, en el qual aquí tenim l'achievement, el resultat, a partir doncs, d'una sèrie d'escales, que en aquest model es prediu a partir de l'aptitud, a partir de les estratègies d'aprenentatge, a partir de la motivació,
En canvi, els resultats afecten, segons aquest model, el que és l'autoconfiança. I un seguit d'actituds i orientacions també ajuden a predir la motivació. Vale. La nostra mostra consta de 3.500 estudiants que els hem dividit en submostres i inclouen estudiants que anaven des de primer de l'ESO fins a segon de batxillerat, arreu de Catalunya, poblacions petites, mitjanes, grans, rurals. És una mostra bastant representativa. Nosaltres vam desenvolupar dos qüestionaris a partir d'una fase prèvia on els estudiants ens deien, amb preguntes obertes, ens respondien unes quantes preguntes que ens van ajudar a confeccionar aquests qüestionaris, un dels quals, aquest, ara s'acaba de publicar a la revista System. I llavors, el que és el resultat d'aprenentatge, vam agafar la nota d'aquests alumnes de final de curs juntament amb una prova de llengua que els hi vam fer. I vam, a partir d'aquests dos resultats, vam confeccionar una mesura única, estandarditzada per cada curs. Llavors, aquest estudi ha constat de diverses fases. A la primera fase ens va servir per identificar factors de la motivació. La segona fase ens va servir per identificar factors sobre estratègies d'aprenentatge. I la tercera fase, que és la que us presento jo avui, és ja veure el model, com es relacionen tots aquests factors. L'estudi consta d'una fase sempre de desenvolupament del model i una fase de validació del model. Aquests colors indiquen les tres mostres, és a dir, que el desenvolupament del model es fa amb un grup d'estudiants diferent de la mostra que s'utilitza per fer la validació del model. Llavors, no era conscient que havia posat totes aquestes escales. Val. El resultat de la primera fase van ser sis factors. El primer és el factor general de motivació i aquí us he posat com a exemple el primer ítem, l'ítem que pesa més de cada factor perquè tingueu una idea de què es tracta. El segon factor és autopercepció, si troben que aprendre anglès és difícil o fàcil i si ells tenen aptituds per aprendre'l. L'altre és l'actitud vers la classe d'anglès. El següent és orientació vers la comunicació interpersonal, el desig d'aprendre idiomes per comunicar-se amb d'altres persones. Orientació vers la cultura popular, aquí inclou veure pel·lícules, llegir llibres, utilitzar internet. I l'últim és l'orientació professional o acadèmica, interès per utilitzar la llengua, per estudis futurs o per el món laboral. En quant a les estratègies d'aprenentatge, en tenim dues. Una són estratègies d'estudi i memorització que bàsicament inclouen aprendre gramàtica i vocabulari mitjançant la memorització, fer resums, fer esquemes. I l'altra són estratègies que inclouen habilitats de comprensió i producció. Són estratègies més complexes que les anteriors, de tipus cognitiu o metacognitiu, i algunes d'elles inclouen fer atenció a la forma, com podeu veure en els exemples. Quan no entenc una cosa, miro d'entendre l'estructura, em fixo en les paraules. Val. Llavors, el nostre model, com si diguéssim la nostra hipòtesi, mirant els factors que vam obtenir i el model del qual ens basem, vam fer aquesta aposta, com si diguéssim, i vam dir els resultats de l'anglès es podran predir a partir de l'autopercepció, a partir de les dues estratègies d'aprenentatge i a partir del factor de la motivació. I en canvi les orientacions i les actituds ens predeterminaran la motivació.
Llavors, aquest model inicial, tot això són xifres que ens diuen que el model és acceptable i vam veure doncs, que les correlacions més fortes amb els resultats ens venien de l'autopercepció, és a dir, si trobaven que l'anglès era fàcil o difícil i si eren, ells eren bons o no aprenent anglès, que la motivació també predia els resultats i que les estratègies més complexes de producció i comprensió també ens predien els resultats. El test que vam fer inicial és un procés en el qual vas provant i vas fent diferents variacions fins que acabes amb un model que et sembla més òptim. I aquest seria el model final. Aquí el que crida més l'atenció és que la motivació realment, finalment, no ens va sortir que relaciona directament amb els resultats d'aprenentatge, sinó que es relaciona a partir de les estratègies d'aprenentatge. És a dir, que les estratègies d'aprenentatge tenen un paper fonamental segons aquest model. Llavors, també, com a curiós i interessant, és que les estratègies més complexes tenen una relació positiva i per això aquest coeficient és positiu amb els resultats de l'anglès. En canvi, l'estudi, la memorització, l'aprendre de memòria té una relació inversa amb els resultats de l'anglès. És a dir, els estudiants que fan més memorització, que utilitzen unes estratègies més superficials, obtenen menys bons resultats. Llavors, l'altra cosa que crida l'atenció és que l'autopercepció, el que en anglès ni diríem self-efficacy o self-confidence, també té un paper clau. Mireu que el coeficient més alt és aquest, el que va de l'autopercepció als resultats d'aprenentatge. I bueno, una mica això és el resum d'una cosa molt complexa, suposo que no us haureu espantat. A nosaltres doncs, tot això ens ha servit una mica per fer-nos adonar de la importància de les estratègies d'aprenentatge i la relació que té amb la motivació i que realment la percepció que l'estudiant té d'ell mateix com a aprenentatge també és un factor clau i que, per tant, a l'aula cal potser treballar-ho, això, perquè sembla que té una importància cabdal en l'aprenentatge. Res més.